I aquest també serà un cap de setmana de Sant Jordi Casteller al Garraf. A Vilanova, el mateix dia 23, al migdia, arriba la diada amb els bordegassos a la plaça de la Vila, a qui acompanyaran joves de Valls, castellers de Barcelona i nens del Vendrell, les tres clàssiques vermelles d'aquesta primera gran cita a casa. El dia abans, dissabte, la jove de Sitges provarà també d'estrenar la seva primera actuació de set completa de la temporada. Serà en aquest cas a les 6 de la tarda al Cap de la Vila, amb Colla Vella dels Xiquets de Valls i Castellers de Sants. Una recta final d'abril en què les colles castelleres han donat el tret d'inici oficial a la temporada. Un acte que va servir per conèixer el calendari de retransmissions de diades castelleres d'aquest 2023, que els portarem les televisions de proximitat. Seran un total de 18 directes entre la diada de Sant Joan fins a finals de novembre. Una temporada que el món casteller espera que retorni la plena normalitat després de la pandèmia. Tant cangur fins demà, quarts de nou. La nit sembla que serà nostra. El que penseu en rellisca tant. El que dieu...